concretes, també en el camp dels serveis i del turisme. No tots els clients d'un hotel necessiten el mateix. Esclar, és que s'han d'aplicar aquestes coses. No tots necessiten el mateix. Un infant segur que no necessita el mateix que una persona gran, i una persona paralítica o invàlida o tal no necessita el mateix que una altra persona. Com dic això, que em sembla que això ja ens situa una mica, deixeu-me molt breument parlar de l'ètica empresarial. Mireu, jo soc d'una generació ja vella, fastigosament vella, del maig del 68. Tothom em parla malament del maig del 68. Jo no, jo vaig fer les experiències. Però som aquella generació que semblava que estava de moda, que havíem de dir que això de fer negocis era horrorós. Érem una generació que dèiem que els diners eren fastigosos, diríem. I un dia, home, tampoc hi ha per tant, a veure, no ens posem dramàtics, tampoc són tan fastigosos, depèn. Aleshores, em sembla que una cosa que és clara en l'ètica dels negocis, ara parlo d'ètica empresarial ja, d'ètica d'una empresa, és que una empresa necessàriament ha de buscar de tenir beneficis. Si un no accepta això, és que no sap què s'empesca. Llevat que la seva empresa sigui una ONG, això ja no és una empresa, això és una altra cosa, és una organització diferent. Però si una empresa ha de buscar de tenir beneficis, per dues raons bàsiques. L'una, perquè només tenint beneficis, després ja diré de quin tipus i com, només tenint beneficis es pot consolidar l'empresa. Si no, l'empresa s'anirà a fer punyetes. I segona, perquè només així oferirà també estabilitat, evidentment, amb els seus treballadors, però a més de cares en fora, incentius pels inversors, ganes de col·laborar amb l'empresa. Si allò és un desastre, que està mal muntat i que cada any hi perden calés, la gent es desapunta i diu, escolti, això sembla la Renfe, deixem-ho cort. Deixem-ho. El que passa és que els tècnics amb aquestes coses distingeixen, els tècnics parlen en anglès d'aquestes coses, no? Els profits, els beneficis, distingeixen entre els normal profits i els economic profits. Els normal profits, és a dir, els beneficis normals, són aquells beneficis que ajuden justament que l'empresa tiri endavant, que pugui invertir en noves instal·lacions, que tingui aquells guanys que li permeten de tirar endavant, d'expandir-se, d'assegurar salaris correctes, etc. En canvi, després hi ha els economic profits. Els economic profits són aquells profits que obtenen algunes empreses de manera extraordinària, però que són molt ocasionals i molt fugissers. Per exemple, això, el de l'economic profits ho ha fet el govern, permeteu-me que ho digui així, però el govern del PP aquests últims anys d'una manera espectacular. Per exemple, si un es ven patrimoni. Si un ven patrimoni, fa economic profits. O sigui, la caixa és plena, però al cap de 2 anys ja no, perquè no es pot anar venint patrimoni. Se li acaba el patrimoni. O bé quan fa inversions especulatives. Aquest tipus de cosa, això és l'economic profit, no és el normal profit d'una empresa. I per això observeu ara que les empreses d'alta tecnologia en el mercat, què els hi passa? En 2 anys o 3 anys o 5 anys es poden fer riquíssimes en molt poc temps, perquè treballen sobre, a vegades sobre especulació, a vegades sobre noves tecnologies, que si no s'aguanten es poden ensorrar també en 2 anys. No seria el normal profit que afavoreix que una empresa tingui llarga durada. Després en parlaré de la llarga durada. Per tant, un cop dit que les empreses han de tenir profits, beneficis, també s'ha de dir una altra cosa, em sembla, i és distingir entre les empreses que només busca el benefici i la que busca alguna altra cosa. Em sembla que les empreses es distingeixen per això. Aquelles que només busquen beneficis i aquelles que entenen que tenen una funció social. Ja dic, no està renyit una cosa amb l'altra. Que vull fer entendre, i l'ètica ho mostra això, és que no està renyit el tenir beneficis amb tenir una funció social. Una funció social vol dir que l'expressió de l'empresa no és només el negoci és el negoci, i peti a veure què passa, sinó que l'empresa sap que està inserida en un lloc determinat, en un terreny determinat, amb uns problemes laborals determinats, amb una realitat determinada, i que hi ha de fer front. És a dir, així com l'empresa no ha de ser insensible al funcionament global de la societat tampoc és insensible a les empreses. La societat no pot ser que a la societat li importi un pito com funcionen les empreses. Ha d'interessar que funcionin i que funcionin
Molt bé. L'ètica empresarial què vol fer llavors? Vol, en aquest marc d'empreses, donar racionalitat moral a les decisions que es prenen. Ajudar a que es trobin solucions que racionalment siguin acceptables. Jo diria que hi ha 3 raons bàsiques per les quals a una empresa li interessa el tema de l'ètica. 3 raons bàsiques. Deixeu-me-les apuntar. Primera, per tenir una imatge externa millor. I ara algú se m'escandalitzarà de seguida. Si es fa servir l'ètica només per tenir imatge? No, si digués només per tenir imatge, sí que seria francament... L'empresa que fa servir només l'ètica per tenir imatges, què seria? Seria aquella empresa que funciona fatal, que té unes males relacions laborals espantoses, però que té la imatge que posa a la porta, per exemple, empresa ètica, i que ho ven a la televisió i tal. Això seria només un problema d'imatge. I aleshores, a dintre d'aquella imatge, o darrere d'aquella imatge, amagaria frau i engany. No estic dient això. El que sí que estic dient és que, finalment, s'ha descobert una cosa interessant, i és que la moralitat no té per què estar renyida amb una empresa. I, per tant, l'empresa hi guanya, tenint continguts ètics, perquè té una imatge ètica que també ven, perdoneu-me, que també ven, perquè és apreciada pels que hi treballen, pels clients, pels inversors, per l'opinió pública. Segona cosa, també interessa l'ètica a l'empresa no només per crear imatge, sinó per tenir un bon ambient laboral. La gent que se sap, ben tractada, ben respectada. L'empresa que té un codi que garanteix les relacions internes i que s'ha de tenir cada dia millor. Això ajuda a la bona salut de l'empresa. Tercer, per consolidar un mercat. Una empresa ètica consolida també un mercat. Jo diria una cosa, mireu, n'hi ha moltes empreses que tenen uns comportaments ètics indignes, moltes. I aleshores s'hauria de fer una cosa. El que s'ha d'aconseguir és que quedin expulsades del mercat. Quedin expulsades del mercat. No dic que quedin prohibides. Dic que a vegades em venen ganes de prohibir coses a mi. Però no dic que quedin prohibides. Dic que quedin expulsades del mercat. És a dir, que les empreses que tenen una conducta ètica correcta siguin aquelles que realment tiren endavant i triomfen i les altres no puguin. De manera que fins i tot l'ètica l'hagin d'adoptar, encara que no vulguin, pel seu propi funcionament. Hi ha un llibre cèlebre, un text clàssic, sobre gestió empresarial, de Peter C. Waterman, que considera que les empreses excel·lents comparteixen 8 atributs que formen l'ètica empresarial. 8 atributs. Que ara els formularé només així de pressa. Jo no és que estigui ben amb tot del que ara diré, però com que el text aquest ja és clàssic i acceptat per tothom, simplement ho formularé. Diu que una empresa que té una bona ètica i un bon plantejament de gestió empresarial global és una empresa, que posa èmfasi en l'acció. Evidentment, si vosaltres us dediquéssiu tot el dia, això que feu avui està molt bé, però si tot el dia féssiu això, hi treballaríeu. Per tant, èmfasi en l'acció. 2. Proximitat al client. 3. Autonomia i iniciativa de l'organització. 4. Productivitat tenint en compte les persones. No simplement productivitat. 5. Valors clars. Que els valors que es defensen en l'empresa siguin clars, no hi hagi ambigüitat, se sàpiga quins són, perquè és l'única manera després de poder-los criticar, poder-los retocar i canviar. 6. Només actuar a l'empresa en allò en què és competent. Això és fonamental. 7. I si no n'és, fer-se'n. 7. Tenir estructures senzilles. 8. Tenir un staff reduït. Staff vol dir gerencial. A fi que tot això, fixeu-vos, aquests 8 punts jo els voldria completar amb una cosa que no és ben bé completar, és acabar de dir. A fi que això no derivi purament en gestió, en una espècie de funcionament així gerencial, fred, em sembla que el punt clau d'una ètica d'empresa és el que us deia abans de l'autonomia. El de l'autonomia. Deixeu-m'ho formular
d'una manera ben senzilla. És un principi que funciona a les empreses i que des del meu punt de vista hauria de funcionar a la societat. I que si funcionés a la societat tindríem una societat diferent de la que tenim, molt millor. No en tinc cap dubte. És un principi que va establir Kant, filòsof del segle XVIII, amb una frase molt senzilla. Kant és un plom, per deixar-ho així. Kant és un plom. O sigui, no és que ara jo recomani que tothom es posi a llegir Kant, en franquesa, tampoc no em passa. Però sí que és veritat que algunes de les idees que té són molt bones, el que passa és que les explica a l'Alemanya i això és molt dur. En frases molt llargues i molt complicat. Però la frase de Kant, formulada d'una manera més senzilla, és la següent. Tracta sempre els altres com un fi, mai com un mitjà. Aquest punt és absolutament clau i fonamental. Tracta els altres com un fi, mai com un mitjà. Això va lligat amb l'idea d'autonomia d'abans. Mireu què vull dir. Aquest micro és un mitjà, és perquè em sentiu. El rellotge és un mitjà, és per veure l'hora. El cotxe en què he vingut és un mitjà, és per tornar-me a Girona. Una persona no és un mitjà. Una persona no és per obtenir res. Una persona és un fi en si mateixa. Kant diu és una dignitat. I per tant, no tractar-la bé és una indignitat. Ja ho sé, compte. Alguns de vosaltres em dirà, home, si tant és així, llavors no li puc ni cobrar a l'hotel. Home, no diguem tonteries. A veure, no diguem tonteries. És un canvi a l'hotel, que jo li faig un servei, i que ell me'l paga, i quan pactat. El que no puc fer és, ni com a empresa, tractar-lo simplement com una màquina a la qual expremo per jo fer calés, que això és tractar-lo com un mitjà. I escolti, el producte, si no és tan bo, el vol dir, tampoc ho notarà. El no sé què, això val tant, però ni cobrarem quan, perquè si és burro, doncs, que pagui. Això és tractar-lo com un mitjà i internament l'empresa no pot tractar els seus treballadors com a mitjans. Aquest és un punt fonamental. Aquest és un punt fonamental. No estic dient que una empresa sigui una democràcia. Però no pot ser. En el sentit que miri, tothom voti i a veure a veure qui ho fa, això. I a veure qui hi va, estareu tantes hores votant que serà un escàndol. I bueno, us fareu famosos per això. Per això. No per res més. Però no és això. L'estructura, però sí que una empresa que tingui principis ètics clars no ho fa tot, a veure si s'agafa el matís, per l'opinió que en té la gent, però certament no fa res sense sentir l'opinió de la gent. Això sí. No per l'opinió. No perquè vostè diu no sé què, perquè l'altre diu no sé quantos i no acabarem mai. Però sí que les he de sentir totes. I he de tractar l'altre, l'altre s'ha de sentir tractat i ha de ser realment una persona. Fixeu-vos que això ens passa en tots els terrenys, En el terreny familiar també ens passa que un vol que el seu fill faci no sé què perquè ell no ho va poder fer, l'està tractant com un mitjà, o vol que el seu fill sigui ministre perquè així es podrà després anar a la plaça Catalunya a explicar-ho, i només ho vol per això, per explicar-ho. O un fa l'amor amb un altre només per satisfer-se a si mateix perquè no sé quins problemes té, que en comptes d'anar al psiquiatre resulta que se'n va al llit, etc. Enteneu què vull dir? Hi ha una utilització dels altres que és espectacular. Una utilització dels altres que és espectacular. No establim relacions entre persones autònomes i lliures, encara que estiguin coordinades i encara que funcionalment unes tinguin posicions subordinades i uns altres no, de decisió. Que això no hi té res a veure. Aquesta ha sigut la gran confusió que hem comès durant molts anys. Què hem pensat? Que l'escalafó social representava disminució personal, de cap manera. Ho representa si l'escalafó serveix per anorrear l'altre, per fer-lo callar. Però no cal que sigui així. De cap manera. Per tant, el tracte de les persones, l'autonomia personal, és absolutament fonamental. Aquí hi ha un punt que voldria encara comentar, si ho permeteu, i és que l'empresa, amb la gent a la qual té relació, és una empresa, les vostres, per exemple, ja deixem passar ja al terreny més del turisme, és una relació de servei. I un ha de tenir una actitud de servei, però no cal que sigui una actitud servil. No cal que sigui servil. Ha de ser de servei. I per tant, un cambrer i una dona de feines i qui sigui,
fan un servei, però no el fan de manera servil, el fan per servir. I ara permeteu-me un comentari de coses molt interessants que he sentit abans, del senyor Torregrossa i de la senyora Ferràs, que comentaven una cosa que és molt veritat, no. És molt veritat perquè jo voldria afegir un punt. Quan es parlava de la satisfacció del client. Aquest és un punt molt maco. A mi em convé saber, per la meva empresa, si el client està satisfet o no. Jo dic, és veritat. Però permeteu-me afegir-hi una cosa. Esclar, podria ser que el client estigui satisfet per coses horroroses. I imagineu-vos jo que tinc la mala sort de reunir tots els clients massoques d'Europa i que quan els paguem i els escopim a la cara i tot plat, sortirien aquestes no deu que escolti. S'hi ha d'anar perquè és realment bo. Faig la caricatura. Per a veure, permeteu-me una frase d'un filòsof que jo el porto al cor perquè és un filòsof que a mi m'agrada, un alemany, Ludwig Wittgenstein, que diu una cosa absolutament esplèndida. Diu el següent, ho diu pels de filosofia, però ara deixem-ho aplicar a vosaltres, és molt maca. L'altre dia li escrivia jo a en Santi Santamaria, el cuiner del racó de Can Faves, dic que hem de fer això, perquè ell és cuiner, però hem de fer això. Veureu per què ho dic. Diu Wittgenstein, diu avui, l'ensenyant de filosofia no dona aliment a un altre perquè li agrada, sinó per a canviar-li el gust. Esplèndid. Atenció, em sembla esplèndid. Vull dir, jo puc obrir un restaurant de carretera. O un restaurant de carretera i dic, què faré? Doncs, suposant que els camioners pobres, pobres, però és que suposem unes coses horroroses, que tots els camions no tenen ni gust ni paladar ni res, què els hi oferiré? Pollastre amb patates, macarrons pastats i 4 coses més, menú, 500 peles, escolta, compleixo. I resulta que es paguen els camioners i estan contents, peus de porc i vinga, anar marxant. I si a mi se m'acudís de tant en tant oferien al menú algun suflé? I home, diu, potser li passaran de llarg. Potser sí, però potser els hi canviarà el gust. També hi ha això. Vull dir que alhora que és veritat que hem de mirar la satisfacció, també tenim l'obligació, la funció social, d'anar millorant el gust i el sentit de la gent, de manera que al final se sentin satisfets no perquè nosaltres complim els seus desitjos, sinó perquè ells estan contents amb el que oferim. Perquè si no som una empresa que ens sotmetem simplement al que demanen. I el dia que ens demanin bestieses, faríem bestieses. Només per la clientela. Només per la clientela. No, es tracta que la clientela acabi agradant-li el que nosaltres oferim. I el que nosaltres oferim ha de ser de gust. Ha de ser de qualitat. Ha de ser alternatiu, ha de ser interessant. Aquest punt em sembla de bastanta importància. I ja, encara deixeu-me tocar un altre punt, és la qüestió de la qualitat i l'ètica en terrenys que a vegades ens sembla que no són importants. Els terrenys instrumentals, deixeu-ho així. Veieu, a vegades ens preocupem molt de la finalitat, de l'objectiu, i ens preocupem molt poc de com s'hi arriba a aquest objectiu. Els mitjans són molt importants. En alguns casos ho sabem, però no per ètica, sinó per estètica. Vull dir, un cambrer sap que encara que ofereixi un menjar molt bo, si el rebota sobre la taula, la cosa fa una fila tan espantosa que la gent diu, i per tant mira d'entregar-lo ben entregat. Aquest seria el mitjà, no només l'objectiu. Però és que a més hi ha més. Hi ha coses que no valorem tant i que són de gran importància, que són de qualitat. Per exemple, la llengua. La llengua. Parlar llengües i parlar-les bé és un servei, una funció social i cultural que s'ha de fer des dels establiments públics. Parlar-les i parlar-les bé. I parlar-ne moltes. També és veritat, i aquest centre ho té, que és obvi, hi ha coses que negar-les és tocar el bombo, que si això és Catalunya, la llengua catalana ha de ser llengua predominant. Des del meu punt de vista és una obvietat absolutament espantosa. Ara deixem-ho que expliqui una anècdota divertida. Ho dic perquè és que a vegades sembla que el que defensa el català, com jo que el defenso, tinc la sort de parlar bastants idiomes, però, he estat a molts llocs del món, però que el que defensa el català és un energumen i que l'altre és un... Escolti, perdoni, és que l'altre dia em vaig trobar una cosa molt divertida.
un senyor que em diu, oiga, usted tiene que respetarme la libertad de hablar en castellano. I es posa en una posició que diu la libertad, sembla que jo no li respecti la libertad. I se'm va acudir el següent, dic, perdone, ¿usted cuántas lenguas habla? Diu, una. Dic, així és de libertad cero. Usted está obligado a hablar en castellano, pobre. Usted está obligado a hablar en castellano. Dic, usted lo tiene muy mal. Dic, yo hablo 6. Yo hablo 6 lenguas y yo puedo escoger. Yo tengo libertad. Hablo la que quiero cuando me da la gana. Usted no. Usted no. Per tant, no me venga con libertad. Digui'm, sisplau, perdoni, jo li dono el respecte, però vostè sí que digui'm que la seva ignorància, molt superior a la meva, el porta a que ha de parlar un idioma. Això jo li respectaria, només faltaria, però no faci veure que vostè és superior. No. I no em posi a mi en situació d'opressor. No, escolti, no oprimeixo res. Jo el que vull és ajudar-lo a vostè i que aprengui 6 idiomes com jo. Però no faci veure que jo soc l'opressor i vostè és l'home de la llibertat. No, vostè, pobret, sense cap culpa, és l'home de la ignorància i jo no. I ja està. Vull dir, no ens atalem. Això dels idiomes no ens atalem. Parlem-ne com més millor. Però també és veritat que convé que se sàpiga quina és la llengua del país i que es parli correctament, com s'han de parlar correctament totes les altres. Perquè l'alemany i l'anglès també s'han de parlar correctament. No n'hi ha pas prou de... Suposo que esteu amb mi que l'anglès d'aquí 100 anys ja no existirà. Es morirà d'un atac d'èxit. L'anglès li passarà el que li va passar al llatí. És evident. I si no, com és que tots nosaltres ens entenem més bé parlant en anglès amb un japonès que amb un anglès? Perquè tots el parlen d'aquella manera. L'anglès encara el parla bé, pobret, i ja estan dubtant si el parlen bé o no, perquè és un desastre. Bé, per tant, qüestió, hi ha coses instrumentals. El tracte, fixeu-vos bé, un dels idiomes per què hi dona molta importància? Perquè el tracte que té una persona en recepció, un cambrer o qui sigui, en tracte amb el client, el domini del llenguatge del client fa que el client senti el servei i sàpiga que el servei és pròxim. Que no és simplement una altra veu d'Ibèria, que li diu coses i que ja les té preses. Si tu vas i fas un anglès rudimentari i tal, i li comences My Taylor is rich, esclar, dirà, i què hi té a veure amb tot això? No li preguntava pas si tenia Taylor vostè ni si era rich. Per tant, entreu, és a dir, el coneixement de l'idioma i si pot ser ben fet pràctiques adequadament en els llocs adequats fa que el client se senti des d'aquest punt de vista de tracte com a casa. Segona cosa, des del punt de vista de territori no s'ha de sentir a casa, perquè si no ja no s'hauria d'haver mogut. Entreu què vull dir? Esclar, el que és absolutament ridícul és que quan venen els turistes aquí els posem en un pub anglès. Però, entreu. Això em sembla que també s'ha de revisar, perquè això forma part del tracte respectuós en aquell lloc. No és anecdòtic, tot això. És l'instrument que fem servir nosaltres, els nostres serveis hotelers, el que tinguem. És l'instrument que fem servir perquè aquella persona que ens visita es trobi respectada, a gust i enriquida. Enriquida en aquest sentit que li ha valgut la pena. Perquè s'ho ha passat bé, no cal torturar-lo, no cal torturar-lo cada dia en un museu de paleontologia, que és un... no cal. Però certament, potser sí que hauríem de fer servir una mica més d'imaginació i no portar-nos tots al poble espanyol, que és un pa, i els toros que s'haurien de prohibir. Això, perdoneu-me, això clarament des del punt de vista. Però per això no m'agradaria mai. Ho dic perquè és tortura d'animals, deixem-ho estar. Diu, és que fa molts anys que es fa, ja ho sé. Fa molts anys que s'executa la pena de mort. S'hauria de saber. Moltes coses que fa molts anys que es fan. Les roqueries duren anys i segles. Les coses intel·ligents que duren poc. Per tant, que nosaltres tinguéssim l'habilitat, i això forma part de l'ètica empresarial, en el cas del turisme, de rebre el client. El client també és el client, com dèieu molt bé aquí abans, per vosaltres que sou un grup
potent, gros, també el vostre client també és l'alumne. Rebre el client, que el client se senti acollit. A mi em fa por fer servir una paraula i a vegades la vaig servir pels meus alumnes, perquè sí que vull dir, però en una empresa, però vull dir, no diré estimat, però sí apreciat. Perquè dius que el client se senti estimat, pensa, que es fica flor, estimat. No vull dir això, però vull dir sí apreciat, sí acollit, de manera que ell mentalment se senti respectat i com a casa, però en canvi rebi del contacte amb nosaltres algun enriquiment. Nosaltres, si l'empresa el que fa quan s'instal·la en un lloc és la bona empresa, compte, la bona empresa, el que fa quan s'instal·la en un lloc és canviar allò, canviar-ho per bé, vull dir, crear llocs de treball i establir una nova dinàmica. També nosaltres, en el tracte personal amb cada una de les persones, hauríem de fer això. Crear una nova dinàmica. Oferir possibilitats que aquella persona se senti enriquida, se senti millorada. Això només ho poden fer les empreses, deixem-me fer una última distinció, es distingeix quan es parla d'això, d'empreses d'ona curta i empreses d'ona llarga. Les empreses d'ona curta nosaltres participem d'allò que se'n diu tècnicament el capitalisme renà. El capitalisme renà és el de Renània, de Rheinland-Pfalz, de Rheinland-Pfalz d'Alemanya. El capitalisme renà, que va néixer amb el protestantisme, amb el calvinisme, amb el luteranisme, és una visió d'empresa en què quan es munta, com que en descobreixes la funció social, el que vols és que duri en el temps. I fixeu-vos que l'empresa europea i l'empresa catalana ha sigut una empresa molt tradicional. Ahir encara vaig fer en un restaurant que el besnet estava molt content perquè deies que jo soc el besnet del que l'any vinent farà 100 anys va fundar aquest restaurant familiar. És a dir, es pretén que l'empresa duri en el temps. Aquest és el capitalisme, diríem, renà. En canvi, a mi em sembla que el model americà no és ben bé aquest. És un model que també es va acostant cap aquí, compte. És un model de capitalisme més especulatiu i més ràpid, que es crea una empresa i ara passa molt sobretot amb els serveis informàtics i amb aquest tipus de coses. Hi ha gent que crea una empresa i sap perfectament que només la crea per 2 anys. Ho sap però la crea. La fa per 2 anys, la llença i va per un altre. Bé, aleshores què passa? Aquesta empresa, primera, o no pot fer gaire inversió, o si fa una mica d'inversió, després ha de fer uns beneficis d'espant per en 2 anys recuperar la inversió. Per tant, ha de tenir una visió que no serà la visió de la funció social, sinó simplement la del economic profits. En les empreses en què nosaltres estem, i en aquesta, em sembla que aquesta visió d'ona llarga, de funció social, de respecte al client, en aquest sentit profund, de servir-lo, però no ser servil amb ell, sinó millorar-lo si es pot, aquest és l'ideal. Això és el que teniu vosaltres recollit, amb altres paraules, en el decàleg i amb altres coses, però aquest és l'ideal. I sobre això em sembla que hi ha possibilitats de futur. Quan es mira cap al futur, hem de pensar en una empresa que duri, que serveixi pels nostres fills i nets, que vagi canviant tant com sigui. I per fer això, permeteu-me fer una proposta encara. L'empresa ha de fer, i algunes ho fan, un contracte moral. Un contracte moral amb els seus treballadors. Fet això que esteu fent ara aquí, és com un contracte moral. Però el contracte moral en què consisteix? També se'n diu a vegades contracte psicològic. Vol dir el següent. Vol dir que els treballadors d'aquesta empresa, que vol funcionar bé, que vol tirar cap al futur, són uns treballadors que no només fan un contracte econòmic amb l'empresa, també el fan, o sigui, cobren una nòmina, hi ha la seguretat social, també el fan, sinó que l'empresa i ells han d'arribar a un contracte moral en què hi ha altres coses. Per exemple, hi ha la formació intangible, les coses que no es toquen. Hi ha la formació continuada, hi ha el respecte i l'estatus que es té, hi ha facilitats horàries, hi ha possibilitats de jubilació de no sé quin tipus, hi ha possibilitats d'ascendir en l'empresa d'una manera determinada, possibilitats de canviar de servei fàcils quan el servei anterior... Aquest és el contracte moral, que no és estrictament llogar-te i pagar un sou i complir amb la seguretat social, sinó que és establir entre els membres de l'empresa un contracte segons el qual la bona vida interior de l'empresa repercuteix en l'èxit de l'empresa, en la bona vida exterior de l'empresa. Aquests contractes morals d'aquestes empreses d'ona llarga, com la vostra, d'aquestes empreses que busquen el normal profit,
Són uns contractes imprescindibles. A vegades es fan tàcitament, a vegades es fan sense ni dir-ho. Ja és algunes de les coses que fem. Però és bo que hi penseu, si és que no ho heu formulat així, i que ho reflexioneu. Perquè només a l'interior d'un contracte moral de tots se senten de debò implicats en l'empresa. Moltes gràcies.